Es necessita este tesis tan formació professional per a treballar a la Pobla. Es necessita monitor de temps lliure amb titulació. Cal que tinga disponibilitat per a viatjar per tota Espanya. El lloc de treball s'ofereix a l'Eliana. Es necessita cambrer, marmitó de cuina amb experiència prèvia per a treballar a Serra. Es necessita professor d'informàtica per a impartir classes a jubilats. Cal que tinga formació professional en informàtica o llicenciatura en química, física o biologia. El lloc de treball està a l'Eliana. També els informem que ha començat la formació d'una borsa de treball de professors per a l'Escola Municipal de Formació d'Adults per als camps d'anglès i castellà valencià. Els interessats en aquestes i altres ofertes d'ocupació cal que es fiquen en contacte amb l'Agència de Desenvolupament Local al telèfon 96-276-3021 o a través del correu electrònic empleo@lapobladebaibona.es.